Bona tarda a tothom, sigueu tots benvinguts i benvingudes. Des de Junts per Mataró, suposo que el que heu vist que us han deixat una revisteta, el Mataró s'ho mereix. Aprofito 30 segons per presentar-vos la revisteta. La revisteta aquesta és trimestral. Hem passat d'un butlletí que fèiem abans petitet, hem passat a una revista cara i ulls, que té de revista, vull dir, tot això. I és una mica perquè el que volem és explicar el pacte d'estabilitat que tenim, el que aconseguim des de Junts, aconseguim per la ciutat. Llavors, veureu que hi ha diversos temes, cada trimestre sortiran 2 barris amb les coses que s'ha aconseguit a cada barri. Quan diem aconseguir, vol dir obra executada, amb pressupost i tot, no ho farem, no. Una partida pressupostària que l'acompanya i es fa. Llavors, des de Junts estem molt preocupats, des del grup municipal, del tema de les infraestructures. Llavors vam dir a la primera entrevista, el gran problema, un dels problemes grossos que tenim d'infraestructures és les famoses rodalies. Tots sabeu que quan al matí posem la ràdio i ens surt en Basté o qui sigui dient les autopistes estan col·lapsades i la R3 està fallant, la R1 no funciona, hi ha una incidència, aquesta hi ha obres, es fa autobusos, i això s'està convertint en una normalitat, que això és inacceptable. Llavors volíem posar una mica l'èmfasis en el que són les infraestructures, la importància que tenen les infraestructures per a un país. Com han d'estar gestionades aquestes infraestructures? Han de ser pròpies, però les hem de dissenyar, les hem de construir, les hem d'explotar. Per nosaltres això és molt important i, com sabeu, al Parlament hi ha un diputat, un enginyer, el Salvador Vergés, que aquest tema el toca molt bé, és el seu tema, i vam creure oportú que sigués la primera persona que sortís a la revista amb l'entrevista aquesta. Dir-vos que jo també personalment porto més de 30 anys en el món de les infraestructures treballant. Sé que les infraestructures les podem gestionar de moltes maneres. Conec molt el món ferroviari. Em va donar la casualitat que l'última rehabilitació que es va fer de la línia Mataró-Badalona es va fer el 92 i em va tocar a mi ser el cap de producció i com jo agafo el tren encara veig que hi ha les mateixes coses que el 92 havíem posat. Vull dir que manteniment de la línia, zero. Això és una mica el hàndicap que tenim. Jo ja no parlo més, després ja entrarem en el tema de preguntes, qui voleu fer preguntes. Escolteu, primer de tot, moltíssimes gràcies a tot l'equip de Junts Mataró i de Junts Maresme per haver-me convidat. Gràcies, Laura, també per assistir-hi, la nostra recent diputada. I Alfons, doncs, el cap de llista aquí, moltíssimes gràcies. És un honor que sigui, no ho sabia, me n'he assabentat ara, que sóc el primer, no?, a venir a parlar. Vinc a parlar d'un tema que em crea com no sé, un doble sentiment, no? Ganes de venir a parlar d'infraestructures, com bé deia, doncs és el meu tema, perquè jo vaig estudiar com a enginyer de camins i això em vaig titular i això vaig treballar durant els 10 primers anys de la meva vida, tot i que després vaig fer un canvi i vaig acabar sent un pagès emprenedor agroalimentari i al cap de 10 anys més vaig entrar en política. Vull dir que vaig fent uns canvis una mica sobtats, no?, de cops de cintura. Però en tot cas sí que allò que vaig estudiar era les infraestructures, em vaig especialitzar en estructures i per tant és sempre un plaer poder recuperar això i parlar-ne una mica, ni que sigui un tema tan pelut i tan lleig com són les rodalies i com són Renfe, no? Aquest tema, a diferència d'altres que he portat jo al Parlament la legislatura anterior o aquesta legislatura, és un tema que em trobo que no caldria ni donar dades, perquè realment, si ara aquí féssim una enquesta, tothom sap i no necessita que li demostrin que Renfe, aquest país, i en general en Rodalies, tot el que representa Renfe, és un autèntic desastre. Tot i això, com que sempre intentem fer una oposició que sigui diguem-ne, basada en denunciar allò que està malament, demostrar-ho amb dades i oferir una alternativa, doncs fins i tot en aquest tema procurarem fer-ho així. Per tant, jo ara d'entrada us donaré tot un batibull de dades, però perquè veieu fins a quin punt és dramàtica la qüestió, perquè com que jo la legislatura anterior em dedicava a la pagesia, al Parlament, però ara aquesta, per no tornar a repetir el mateix tema, com que no hem entrat a govern, doncs escolta, hem de renovar també una mica el tema i renovar també la il·lusió, perquè sempre parles del mateix i al final ja no et fa il·lusió, no? Doncs ara em toca parlar d'infraestructures. Doncs em fa que estigui molt polititzat a dins d'aquest tema, i segurament la majoria de vosaltres us assabenteu de quan les coses van malament a Renfe o Rodalies, però quan la cosa és molt greu o quan afecta molt el vostre territori en concret. Aquí, per exemple, quan us afecta l'R1, per dir-ho així. Jo, en canvi, tinc activades les notificacions del mòbil, del Twitter, de Rodalies, de totes les Rodalies, de tots els serveis que hi ha oficials, de comptes oficials de Renfe, per estar al cas una per una de totes les incidències.
us puc ben prometre que és un absolut drama. O sigui, és per agafar una depressió, és constantment tenir les prenotificacions aquí a la pantalla del mòbil que t'estan informant que hi ha una incidència aquí, que hi ha un retard allà, que hi ha una avaria no sé on, que hi ha un incendi de catenària no sé on. És absolutament dramàtic. Llavors, això es tradueix en que, de mitjana, perquè tingueu la idea, Renfe acumula les Rodalies a Catalunya unes 30 incidències al dia. Per tant, vosaltres penseu, segurament us n'assabenteu d'una, dues cada, no sé, 2 o 3 dies, no? Les que surten a la ràdio, RAC1 i Catalunya Ràdio. Però sapigueu que hi ha 30 incidències de mitjana al dia a Rodalies Renfe, entre les més petites i que potser serien fins i tot perdonables, a les més greus. Aquest és el nivell a què estem. El primer semestre d'aquest any, de 2025, es van acumular 1.500 hores de retards entre Rodalies i regionals a Catalunya. 1.500 hores de retards, no és una xifra menor. Al setembre, per dir unes... Jo, com que venia aquí, he pensat, deixa'm agafar les últimes dades que estan publicades. Dades sempre de Renfe, no són dades que dius ho han publicat els usuaris, no, són dades que reconeixen els propis culpables. Al setembre d'aquest any, si comparem Madrid i Catalunya, sempre és interessant, a Madrid resulta que tenen un índex de fiabilitat, de puntualitat, del 71%. Nosaltres a Catalunya tenim un índex de puntualitat del 48%. Això vol dir que a Catalunya més de la meitat dels trens arriben impuntuals. I ells defineixen impuntuals quan és més de 3 minuts. Això ja deixem estar els que arriben amb 2 minuts de retard. Això ja ni els compten. Però més de 3 minuts de retard nosaltres tenim el 52% dels trens a Catalunya que els hi passa, mentre que a Madrid tenen un 29% dels trens. A Madrid, els trens, si ara agafem els trens que arriben tard, la mitjana és que arriben tard 11,5 minuts. De mitjana, cada un. 11,5 minuts, els que arriben tard, de mitjana 11,5 minuts. A Catalunya aquesta xifra és 21 minuts. O sigui, a Catalunya, els trens que arriben tard, que n'arriben moltíssims més tard que no pas Madrid, doncs els trens que arriben tard arriben al doble de tard de mitjana que no pas els de Madrid. Aquesta és la situació, i amb dades d'Adif i Renfe. Ho dic perquè a vegades sembla aquí que potser els catalans dramatitzen massa o no. Doncs escolta, els que ens hi hem de dedicar perquè és la nostra feina, quan tu agafes les seves dades, la realitat és aquesta. Per tant, no us faci cap por de sortir, diguem-ne, en tromba a dir que Renfe és un desastre a Catalunya. Ho és absolutament. Llavors, això, que evidentment es tradueix en un mal de cap per tots els usuaris, tots els que ho patiu, fins i tot amb un perill. Hem vist tots imatges de gent que acaba caminant per les vies, i alguns fins i tot t'acabes jugant la vida. Però, diguem-ne, això, si ho tangibilitzes, resulta que agafes dades de gent que ja ha fet estudis al respecte de tot aquest drama de retards i d'incidències, això es tradueix, segons la Cambra de Comerç de Barcelona, amb la pèrdua de 120.000 jornades de treball a l'any. 120.000 jornades de treball a l'any és l'equivalent als retards que ens provoca Renfe Rodalies a Catalunya. Segons PIMEC, resulta que la pèrdua en termes econòmics són 3,2 milions d'euros al dia. O sigui, Catalunya perd una productivitat de 3,2 milions d'euros al dia per culpa dels retards de Renfe. Tot això que ens passa, a més, és en un moment en què encara no hem carregat el corredor de mercaderies fake, així de clar, a sobre de les vies de passatgers, perquè sabeu que ens estan executant, segons ells, un corredor de mercaderies que en realitat el que és no és fer una via separada d'ample europeu que passi per fora dels nuclis i que ens porti les mercaderies per poder exportar cap a Europa i poder importar productes. En absolut. És, en les vies aquestes mateixes estem parlant que tenen tota aquesta sèrie de problemes, doncs ara hi posarem, com que en el seu moment Franco va fer un ample ibèric, que era més ample que no pas l'europeu, perquè així no ens poguessin envair des d'Europa, doncs ara tenim un problema d'amplada a les vies. Llavors, aquí veig en Xavier Martorell, que això hi entén un tros, Xavier, després si vols intervenir, doncs endavant. Doncs aquí què ens fan? Ens posen un tercer fil, que vol dir que ens posen un tercer carril una mica més endintre, perquè la mateixa via, la mateixa línia, pugui complir l'ample ibèric i l'ample europeu aquest de mercaderies. Llavors, per tant, aquestes vies que ja estan sobrecarregades, sobresaturades de fluxes, que estan sense el manteniment que tocaria i, per tant, ens donen totes aquestes incidències i tots aquests problemes. Resulta que ara arribarà un dia, d'aquí uns mesos, d'aquí pocs anys, que hi posarem les mercaderies a sobre, imagineu-vos un comboi
de ceràmica carregat de València, que deu pesar 10 vegades un comboi de passatgers, passant per aquestes vies, saturant amb més encara freqüències aquesta via i, a més, desgastant-la encara més. Per tant, tot això que us dic és previ a aquest escenari que ens ve a sobre i que tots els experts diuen que és un drama i que no haurien d'anar per aquí, sinó que s'hauria d'invertir en fer una via de mercaderies realment separada. I d'on plora la criatura? D'on ve el problema de tot això? Doncs ve de la falta d'inversions, clarament, de la falta d'inversions de l'estat espanyol a Catalunya. Hi ha una dada que és de la Cambra de Comerç de Barcelona que diu que l'Estat ha deixat d'invertir 51.000 milions d'euros a Catalunya al llarg de la història. És igual, com que la Cambra de Comerç, sobretot en determinades èpoques, sent molt independentista, dius, és igual, aquesta seria una dada de part. Em quedo amb la de Fomento, amb la de Foment del Treball. Foment del Treball, que és una patronal que evidentment no és independentista, doncs va dir que del 2009 al 2023 el dèficit d'inversions a Catalunya eren 40.000 milions d'euros, dels quals més o menys el 75% són tema ferroviari. Aquests 40.000 milions d'euros, si tu agafes del 2009 al 2023 i mires, dius, això de qui era culpa, perquè els socialistes diuen que això és del PP. Tu mires qui ha governat i com s'han anat acumulant aquests milions d'euros al llarg d'aquests anys 2009-2023, veus que el 49% era del PP i el 51% del PSOE. Per tant, de cap manera entre ells es poden expulsar les culpes de dir no, això ha estat els governs del PP. No. Si tu mires com s'ha anat acumulant amb l'estudi de Foment del Treball, que no és independentista, tanta culpa té els governs del PSOE com els governs del PP. Per tant, a nosaltres ens és igual qui governi, que ens acaben afectant sempre per igual a nosaltres. Hi ha una dada que a mi m'agrada donar-la amb el que és el dèficit d'inversions a Catalunya perquè és molt fàcil de recordar, és de l'any 23, però és l'últim any complet que tenim dades a Catalunya, que diu que respecte al que havia pressupostat en infraestructures, a Catalunya es va executar l'any 23 per part de l'estat espanyol menys de la meitat, mentre que a la Comunitat de Madrid es va executar més del doble. És fàcil de recordar. Any 23. Del que havia pressupostat, Madrid i Catalunya, a Madrid més del doble del que havien pressupostat van executar, mentre a Catalunya van executar menys de la meitat del que havien pressupostat. Aquesta és la realitat. Això és en termes generals el dèficit d'inversió. Ja us dic que una gran part és ferroviari. Però si anem ben bé a dades, diguem-ne, purament ferroviàries, una dada també que, diguem-ne, alerta molt de quina és la situació, diu que des que els últims 15 anys de tot el que ha invertit Adif, en dades d'Adif, resulta que han invertit 907 euros per madrileny i 250 euros per català. Això són les dades d'Adif, és fer una simple divisió. Els últims 15 anys, 907 euros per madrileny, 250 euros per català. També, altres dades que hi hauria, des de l'any que era de l'any 98 al 2015, mires les dades també d'Adif, resulta que et diu que tot el que s'ha invertit en rodalies a l'Estat, en tot aquest període que ells que tenen estudiat, resulta que el 50% de tot el que es va invertir en rodalies a l'Estat es va invertir a Madrid, a la Comunitat de Madrid, i només un 17% es va invertir a Catalunya. O sigui, no us donaré més dades, us les he donat totes ara perquè, diguem-ne, ja veieu el drama per on va, però jo crec que és important per això que us deia, perquè si no sembla aquí que a vegades parlem perquè sentim a la ràdio que hi ha moltes incidències. Doncs són aquestes, es tradueixen, o sigui, són aquestes amb els minuts que us he donat i incidències que us he donat, es tradueixen amb aquests euros i amb aquestes jornades de treball que us he dit i venen d'aquestes desinversions generals i aquestes inversions específiques de l'Estat en tema ferroviari a Catalunya. Llavors, a partir d'aquí tens el govern de la Generalitat, un partit socialista en aquests moments, que fins i tot ha arribat a dir en seu parlamentària, jo hi era allà davant, i això ho va dir la consellera Paneque, de dir, no, però escolti, vostès, la Generalitat, en governs anteriors ja tenien el traspàs fet, ja podien haver actuat. Això és radicalment fals. O sigui, la Generalitat, el màxim que ha tingut traspassat han set els horaris, la informació, el fet d'informar, i les tarifes. Però mai de la vida ni l'operació, ni les inversions, ni molt menys, evidentment, les inversions en infraestructures, res de tot això. Per tant, que això no ens ho diguin. Al contrari, el que sí que haurien d'acceptar és que ells, per exemple, els darrers 8 anys, la presidència de Renfe ha estat al càrrec de persones que tenien el carnet, no del PSOE, del PSC. Persones que tenien el carnet del PSC, del Partit Socialista de Catalunya, eren els qui presidien Renfe. L'exalcaldessa de Gavà, la Raquel Sánchez, per exemple, va ser ministra de Transports, que és d'on penja les infraestructures, i evidentment les infraestructures ferroviàries de Catalunya.
Per tant, diguem-ne que no ens vulguin venir a vendre la moto de que aquí ells no tenen la culpa. El Partit Socialista, i en particular el Partit Socialista de Catalunya, ha estat a dins de tot el problema que tenim en aquests moments de Rodalies Renfe. I quin és, diguem-ne, d'alguna manera el que nosaltres veiem més malament del que s'està fent ara? Perquè és evident, ara s'estan fent inversions, més de les que s'estaven fent. El problema és que es fan inversions, es fan obres a la manera espanyola. No es posa l'usuari al centre, no es fan, diguem-ne, obres pensant en la comoditat de l'usuari, en que l'usuari vagi bé, en que tingui els menys talls possibles, no. Ho fan amb la comoditat d'escolta, que l'obra surti barata i que el contractista ho tingui fàcil per treballar. Aquesta és la seva lògica, és una lògica espanyola, no és la que seria la nostra. I això ho hem vist reflectit, per exemple, amb obres com l'obra de Roda de Berà, el túnel de Roda de Berà, i això, com us deia, jo com a enginyer de camins tinc companys que, a diferència de jo, que he fet una mica coses estranyes, ells sí que s'han dedicat al que van estudiar i treballen, sigui per Adif, sigui per consultores que treballen per Renfe, en altres països en temes ferroviaris, gent que està expatriada a Londres, etc. I t'ho expliquen en detall. I, per exemple, l'obra del túnel de Roda de Berà va ser un tall de 6 mesos per un túnel de 400 metres. Resulta que, i això va ser per poder fer un augment de gàlib i canviar instal·lacions. La mateixa obra, amb un túnel també de 400 i escaig metres a Sant Moritz el 2015 a Suïssa, la van fer només tallant els caps de setmana. O sigui, el que feien... sí, exacte, només tallant els caps de setmana. El que feien era, entre setmana els trens circulaven. El divendres, quan, òbviament, la gent ja no havia d'anar a treballar, la majoria de gent, el que feien era tallar, amb dinamita volaven la part que haguessin d'enrunar per ampliar el gàlib, desmuntant prèviament les instal·lacions, raïls, etc. I el diumenge al vespre tornaven a tenir tot muntat i de dilluns a divendres tornaven a circular els trens. O sigui, això és posar l'usuari al centre. Van fer la mateixa obra. Anàloga, el mateix. Hi ha un vídeo a YouTube, si mireu Sant Moritz Túnel 2015, i veureu com, a més, el cap d'obra ho explica orgullós, un tio suís allà, que explica com han plantejat l'obra perquè l'usuari se'n senti el mínim afectat. Compareu això amb el que va ser l'obra d'aquest tall de 6 mesos a Roda de Berà. Ara ho hem vist també, per exemple, a l'R3, amb aquest segon tall que han fet de 16 mesos, que és el tall més llarg que s'haurà fet mai a tot l'Estat amb una línia ferroviària. És un tall que quan l'analitzes, gran part del tall ve donat, per exemple, per les obres que s'estan fent a Montcada de bifurcació. Unes obres que el propi projecte, i aquests companys que us dic jo que hi entenen, jo faig veure que hi entenc i ells hi entenen, però vull dir que ells que hi entenen de veritat t'ho expliquen, no calia de cap manera fer un tall continuat d'aquestes característiques, que hauran d'acabar tallant 8 mesos sumat. Es podien fer talls puntuals i això era el que marcava el projecte. Ara bé, què era el més fàcil pel contractista i l'administració? Tallar. Havien de fer unes obres a la platja de Vies, doncs tallar la via. Això ha acabat incrementant el tall total de l'R3, de manera que ens anem a aquests 16 mesos. Tot això què vol dir? A part de que, evidentment, és un mal de cap per l'usuari, vol dir que tot darrere els plans alternatius de transport que hi ha amb autobús, perquè, esclar, si tu talles la línia, doncs has de poder-ho substituir per autobús. Doncs aquests talls d'autobús n'hi ha en determinades obres que arriben a valer tant com la pròpia obra. O sigui, per exemple, a Roda de Berà, l'obra valia 16 milions d'euros, perdó, l'obra valia 30 milions d'euros, doncs el pla alternatiu de transport valia 16. Però és que hi ha obres que estan plantejades que tant val l'obra com el cost dels autobusos substitutoris. Vull dir, és una autèntica barbaritat. Això no passa en cap altre país. Tu el que has de fer davant d'això, també tornem-hi, els que hi entenen t'ho expliquen així, és pujar una mica més el que tu paguis a l'obra, que el contractista es pugui organitzar d'una manera millor, de manera que no calgui tallar tants mesos, de manera que reduiràs la partida dels autobusos i la suma total de l'obra i del pla alternatiu de transport en bus et acabarà costant menys. És que, a més et acabarà costant menys per l'administració. Però no hi ha aquesta mentalitat. Hi ha la mentalitat de tirar milles i fer les coses que siguin fàcils per l'administració, però no pas amb el punt de vista de l'usuari. Llavors, davant de tot això, nosaltres què demanem? Junts per Catalunya. Demanem, escolta, deixeu-nos-ho fer nosaltres. És allò, pista, aparteu-vos, ja ens en cuidem. Volem un traspàs, però que sigui un traspàs real. No el traspàs que hi ha en aquest moment plantejat, que és un traspàs molt mal negociat, sincerament, ara en parlarem, sinó que volem un traspàs que sigui un traspàs, nosaltres diem immediat, quan diem immediat, evidentment no vol dir demà, però vol dir que sí en aquesta legislatura, i això és possible, que ens traspassin totes les línies, que sigui integral, totes les línies vol dir de Rodalies, però també dels serveis mitja distància regionals i avant que operen dins de Catalunya, tot això que quedi traspassat dins aquesta legislatura, per tant, immediat, integral, amb els recursos per poder nosaltres fer l'operativa des de Catalunya, per poder fer totes les inversions que us deia abans que estan pendents, poder-les fer i que sigui 100% català.
que no sigui de la mà de Renfe i Adif, com és en aquest moment, sinó que sigui de la mà de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i d'Ifercat, que Ifercat és com l'Adif català. Que són empreses massa petites, diu algú, Manel Nadal ho deia en una compareixença, m'ho va dir a mi. Escolta, són empreses massa petites, evidentment, no han pogut créixer perquè ho té tot la Renfe, però en canvi el model és el que nosaltres volem, ja les dimensionarem, que no es preocupi el senyor Nadal ni cap altre socialista, nosaltres ja les dimensionarem, aquestes empreses, perquè puguin absorbir totes aquestes línies i tot aquest servei ferroviari, malament dit servei, de Renfe. En contra d'aquest traspàs, que és el que nosaltres lluitem i demanem, que és un traspàs de màxims, però perquè és el que ens mereixem, què tenim? Doncs tenim un traspàs, en aquest cas negociat per Esquerra Republicana amb els socialistes, que és un traspàs de mínims. És un traspàs que el que aconsegueix és que nosaltres acabem sent, des de Catalunya, culpables, en part, ens assumem a la culpa de tot aquest drama. Fins ara era una cosa espanyola, ara resulta que farem una empresa mixta, una empresa que inicialment era el 50% entre l'Estat i Catalunya, que fixeu-vos que arriba un moment en què hi ha la pressió dels maquinistes que diuen, amenacen que faran vaga, de fet fan una vaga i després declaren que faran vagues més importants, i aquí s'acolloneix tothom i agafen i passen de fer una empresa mixta al 50% Estat, 50% Catalunya, a 49% Catalunya, 51% l'Estat. Llavors ja veuran si posen Adif, Renfe, el Ministeri o quina hi posa. Però en tot cas, Catalunya passa a tenir el 49%. I a sobre et venen, la consellera, el president, et venen que això no té cap importància, que és igual, el 49% com el 50%. Home, igual no és quan precisament ha set aquest detallet, aquest 1%, a més no és un 1%, perdoneu, és 49,9%, encara és més, però més INRI, no és 49, sinó és 49,9 i 50,1. Et diuen que aquest 0,1% no té importància. Home, si en té, si resulta que amb això de cop has avortat la demanda que tenien de vaga els maquinistes. Una empresa que serà una filial de la Renfe, ells diuen que cal que sigui una filial per mantenir els drets dels treballadors, això no és així. Segons l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors, qualsevol filial d'una empresa, si hi ha voluntat, i nosaltres hi ha aquesta voluntat, doncs pot mantenir aquests drets dels treballadors, per tant això no té absolutament res a veure. Una empresa en què hi ha un Consell d'Administració, que hi ha el vot de qualitat del president, que està nomenat per la Generalitat de Catalunya, però que en canvi et diu, això diries, bueno, el capital no tens la majoria, però el Consell d'Administració, mentre aquest capital no imposi canviar el Consell d'Administració, el Consell d'Administració que fa el tret d'inici sí que tindrà, amb la majoria qualificada, amb la majoria que li representa tenir el president designat des de Catalunya, doncs podrà decidir. Resulta que ja en els propis estatuts diu que les decisions estratègiques, i ho deixa així indefinit, caldrà majoria qualificada. S'entén 2/3. Clar, vol dir que ja hi tornem a ser. L'estat espanyol, Renfe i Adif tenen la paella pel mànec per qualsevol decisió que ells considerin que és estratègica poder-la manar des de les Espanyes. Què més? Deien, no pot ser que ho gestioni o que vagi de la mà de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya o d'Ifercat, perquè hi ha una cosa que es diu certificats internacionals de seguretat ferroviària que necessites un operador, i Renfe és un operador. Home, doncs Ferrocarrils també és un operador. Aquí no és mentida això que estaven dient. Nosaltres hem intentat anar desmuntant totes aquestes mentides, aquestes excuses que ells posaven per fer aquest traspàs al 49,9% de la mà de Renfe i Adif. No és veritat, no calia, es podia fer de la mà de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Llavors, nosaltres hem demanat aquest traspàs, no ens n'hem sortit, és així, el traspàs que està tirant endavant és l'altre, el del 49,9%, deixeu-me que miri la xuleta, no em vull deixar res del que us volia dir, i tot això, nosaltres per què ho fem? Nosaltres ho fem perquè el que volem fer al final és política ferroviària. Si volem tenir el traspàs, si volem tenir, diguem-ne, la potestat de poder decidir des d'aquí quina és la xarxa de ferrocarrils que volem, no? Aquesta xarxa no és en absolut el que tenim ara, que fixeu-vos que el que han fet és copiar-nos el model espanyol en què tot està centralitzat a Madrid, doncs hem tingut aquesta mateixa radialitat aquí a Catalunya. Tot ha de passar per Barcelona. Jo mateix que soc gironí, doncs si des de Girona tu vols anar a Vic, és igual, o des de Vic vols anar a Manresa, fixeu-vos que a nivell de ferrocarril has de venir a Barcelona, has de baixar a Barcelona i tornar a pujar. Vull dir, tenim un país que està tot radialitzat a Barcelona, amb el que això representa de saturació ferroviària a l'entorn de l'àrea metropolitana. Nosaltres volem un país que sempre parlem de l'equilibri territorial, sempre parlem que sigui una xarxa interconnectada, que és la que ja somiava i desitjava i dissenyava en el seu dia la Mancomunitat de Catalunya a principi del segle passat, amb en Puig i Cadafalch. Nosaltres volem això, i això requereix que tinguem nosaltres aquest poder, aquestes competències per poder dissenyar aquesta xarxa. I per dissenyar-la, a més, tampoc
hem d'acceptar, com alguns, fins i tot d'aquí a dins del país, doncs a vegades sento que diuen que no, és que, esclar, Salvador, hi ha moltes línies o molts projectes de ferrocarril que no tenen prou demanda o que tècnicament són molt complicats, perquè nosaltres tenim un país, és veritat, tenim un país, fixeu-vos que el 50% de la nostra geografia té més del 20% de pendent. Això és complicat. El ferrocarril necessita anar pla, els pendents són molt petits, no? I tu els dius, escolta, Suïssa, si en el seu dia, quan va començar a executar els trens, hagués pensat com estàs pensant tu, de que no hi ha prou demanda i de que el país no és prou pla, no hagués fet ni un. En canvi, sabeu que Suïssa està absolutament interconnectat, amb túnels i amb el que faci falta, i per tant, què hem de defensar nosaltres? Doncs un país que pensi en la demanda generada, no en la demanda que té en aquest moment. Si tu ara em dius, no sé de quin punt de la Seu d'Urgell, jo què sé, a Puigcerdà hi ha prou demanda, prova de fer-los el tren i mirem a veure el país com evoluciona, com es desenvolupa. Mira de fer un ample europeu i desdoblar via tot el que és l'R3, que tinguem un cop de destral al mig del país que realment faci que totes aquestes comarques de cop queden connectades cap a Catalunya Nord i cap a Toulouse. Mirem com ens estructura el país, no pas el que tenim ara, que és tot concentrat al litoral, que tenim corredor mediterrani que volen fer, l'AP7, totes les línies de ferrocarril, tot centralitzat a Barcelona. Intentem quadricular una mica el país i veure què passa. Per tant, aquesta autoestima i aquesta ambició l'hem de tenir. I aquí, per exemple, l'Alfons evidentment us parlarà més del cas concret de Mataró, del Maresme, però aquí, per exemple, hi ha un projecte que és la línia orbital ferroviària, que sabeu que va de Vilanova i la Geltrú passant per Terrassa, Sabadell, Granollers i fins aquí a Mataró. Aquest és un projecte d'uns 120 quilòmetres que aprofita parts del traçat de l'R3, de l'R4, de l'R8. És un projecte que està dimensionat amb una demanda ja de 96.000 viatgers al dia. És un projecte que està pressupostat en 4.000 milions d'euros. Dius, 4.000 milions d'euros és una animalada. Bueno, depèn. Si ho compares amb l'espoli fiscal espanyol, que fins ara hem anat parlant de 22.000 milions d'euros, però ja hi ha càlculs que apunten cap als 30.000. Això és un tant per cent del PIB. Però és igual, encara que ens quedem als 22.000 milions d'euros, és que fixeu-vos que podríem fer entre 5 i 6 vegades a la línia orbital ferroviària cada any. Cada any podríem fer una d'aquestes. Per tant, vull dir, els diners hi són. Els recursos que generem els catalans impliquen i deriven en un país que ens mereixem, que no té res a veure amb el que estem acostumats. Estem ara aquí adormits, estem aquí amb un síndrome d'Estocolm tots, jo mateix, no ens estem rebel·lant davant dels recursos que realment generem i que en canvi ens espolien i que ens permetrien tots aquests projectes que estem parlant, al final són la xocolata al lloro. Desdoblar, si ho he dit abans o no, si ho he dit, disculpeu-me, però desdoblar tota la línia R3, no només el que es vol fer fins a Ripoll o fins a Can de Bànol i després ja no fem res, ja no tota la part del túnel del Cargol cap de Ribes de Freser i fins a Alp, tot això és molt complicat perquè hi ha el túnel del Cargol, hi ha molts pendents, és igual. Jo ho he fet comptar, val 540 milions d'euros. Dius, és molts diners? Depèn. Tornem a comparar amb els 40.000 milions que ens deuen de dèficit històric d'inversions, tornem a comparar amb els 22.000 milions d'euros o més d'espoli fiscal anual. Vull dir, ens mereixem tenir el que vulguem a nivell d'infraestructures, és igual el que valgui. El corredor mediterrani també és. Crec que una vegada vam calcular que en podíem fer també 3 vegades 3 corredors mediterranis cada any. Vull dir, és que és igual. És tant els diners que se'ns en van que ens podríem plantejar el que volguéssim. Per tant, aquí a Mataró, jo crec que, i a més crec que fa pocs dies que va haver l'aniversari, va ser la setmana passada que hi va haver-hi l'aniversari de la línia de Mataró a Barcelona, i com que un company que tenim dins el sectorial de Junts d'infraestructures, de territori, era maquinista, ara està jubilat, i em va passar els horaris que hi havia històricament a la línia d'aquí de Mataró. I quan en Miquel Viada, l'empresari aquí al 1848, mataroní, que a més no va aconseguir obtenir cap euro espanyol, va haver d'anar a buscar finançament, crec que a Gran Bretanya, Anglaterra, es va buscar la vida per fer la primera línia de tren de passatgers de l'Estat. En aquell moment, quan es va inaugurar, la línia per anar de Mataró a Plaça Catalunya en 51 minuts. En aquest moment, si ara entreu aquí al Google Maps i mireu l'R1 que tarda de Mataró a Plaça Catalunya, tarda teòricament 43 minuts. Però amb les dades que tenim publicades d'Adif, jo sempre ho dic, les dades aquí és molt bonic parlar d'això perquè no t'has de preocupar que et diguin no, és que són dades que les has anat... No, són les teves dades, Adif i Renfe. Doncs la mitjana són 55 minuts. Per tant,
fantàstic. O sigui, tenim un tren que quan el vaig inaugurar eren 51 minuts al 1848 i en aquest moment de mitjana és 55 minuts. Per tant, jo em faig un far d'un tip, i encantat de fer-ho, però d'anar parlant de ferrocarrils allà on em conviden arreu de Catalunya, intentant adaptar una mica el cas concret de cada lloc, però sí que hi ha una idea general que no em trec del cap, que és aquesta, com jo en diria fins i tot una doble paradoxa unionista, que és el fet que Catalunya no rep les inversions de l'Estat que ens mereixeríem. Això, d'alguna manera, a mi em fa pensar, dius, home, l'Estat sempre ens ha espoliat perquè els catalans tenim un esperit històricament, si ho mires, ja des de la llotja de mar, per dir-ho així, sempre hem set comerciants, sempre hem set emprenedors i sempre hem generat més riquesa que no pas l'Estat. Llavors l'Estat això, doncs aquests els hi espoliarem, perquè aquests són més trempats i aquests generen caler i riquesa i aquests els espoliarem. Et van agafant. Però si et van agafant gaire, que és el que passa ara, arribarà un moment que tu no podràs seguir mantinguent aquest esperit de produir més i per tant que siguis aquí la mamella que els hi permet alimentar-se. Per tant, et poden espoliar, però fins un límit, no? Perquè al final és que ni amb ells mateixos els hi convindrà. Ja no parlem de quan veus que no inverteixen ni amb l'AP7, que resulta que és la seva sortida natural de mercaderies de totes les Espanyes cap a Europa. Ni amb aquesta inverteixen, és igual. I l'altra paradoxa és dir, com pot ser que el votant unionista, i això de veritat que m'explota el cap, que resulta que agafa Renfe cada dia i que totes aquestes dades que hem dit i explicat aquí i que són dades de Renfe, ja dic, insisteixo, doncs les pateix dia a dia, doncs segueixi votant els socialistes o segueixi votant opcions unionistes. Jo no ho puc entendre. Vol dir que el seu patriotisme espanyol és tan gran perquè ja ho veu que això no va bé, ja ho veu que hi ha cues a les residències, que l'educació no funciona com hauria, en tema de sanitat tampoc, en tema de rodalies, evidentment, però tot i així costa revertir, de dir no, realment, escolta'm, l'estat espanyol aquí ens està provocant un greuge que no podem suportar, que ens afecta el nostre dia a dia, siguis tu un fan de Jaume I el Conqueridor o no, és igual, jo sóc un independentista d'acord, però ja no demano això. Tan sols siguis una persona ja pragmàtica i que només miris, diguem-ne, pel teu benestar, els teus fills i la butxaca, ostres, realment no pots a les següents eleccions anar a votar els que t'estan provocant tot aquest problema. Acabo amb una anècdota. Avui arribant aquí hi havia un tuit que empila, se li diu literalment, perquè, diu, això ho puguem revertir. Diu, he hagut d'agafar regionals. Al·lucinat, dius, ostres, he fet el tuit jo també, dic, el PSOE d'aquí, li està reclamant el PSOE d'allà, no? Que, vull dir, endavant, perfecte, sempre hem dit que s'han de plantar, no seré jo ara qui diré que no està bé que es plantin, però vull dir que és tot plegat, doncs, sembla un acudit dolent, no?, el que estem vivint amb infraestructures i especialment amb el servei ferroviari i Rodalia Renfe en aquest país. En fi, espero no haver-vos deprimit. Nosaltres tenim projecte, sabem les obres que faríem, sabem com les faríem, sabem els recursos que necessitaríem, però és igual, amb les engrunes que tenim també faríem molt bona feina. La va fer en el seu dia també el president Rull com a conseller amb Ferrocarrils de la Generalitat i això és el que nosaltres extrapolaríem per poder tenir el servei ferroviari que mereix aquest país. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Ara obriríem un torn de preguntes. Si no... O sí, bueno, jo si no ja li foto, cap problema. Jo primer de tot, escolta, agrair-vos a tots d'avui ser aquí. És un immens plaer tenir, i em sembla que hi ha gent a dalt. Vale, que entra no ho han picat. No, ara baix, val. No, doncs és un plaer immens veure la sala així i veure aquest interès, com no podia ser d'una altra manera, el tema de Rodalies. Jo penso que ens interpel·la a tots, com altres temes que tenim en el país. I certament hi ha una part del que has dit que jo estic molt d'acord, perquè és veritat que tots fins ara ens havíem posat molt o estàvem molt ficats amb el tema d'inversions, que hi ha aquest dèficit d'inversions, que hi ha aquest dèficit de manteniment de vies a Catalunya, que hi ha aquest greuge comparatiu amb el que passa amb Rodalies Madrid. Però hi ha una cosa que has dit que jo penso que tens molta raó, i és que aquí hi ha un problema de mentalitat, també. Hi ha un problema important de mentalitat per part de Catalunya. És cert que a Catalunya diuen això que els catalans de les pedres en fem pans. Jo amb això ho combrego absolutament. Però també és cert que jo penso que hi ha parts que potser no els hi hem donat l'interès i importància que tenien i hem deixat una mica l'Estat que ens anés menjant el camp. I això ens ha passat amb temes com Hisendes, amb temes com en altres àmbits de quants inspectors d'Hisenda coneixeu vosaltres, quants registradors de la propietat coneixeu, quants notaris coneixeu. Són àmbits que se'ns han anat menjant mica en mica
I Catalunya, diguem que per incompareixença, no ha volgut participar d'una part molt important de l'Estat que aquí controla a tots aquests camps i tots aquests àmbits, i nosaltres aquí ens hem quedat una mica fora. Ens ha passat una mica el mateix amb tot l'àmbit ferroviari, i aquí vaig una mica jo per posar una mica l'èmfasi a la proposta que vam fer des de Junts per Mataró per fer del Miquel Biada un centre d'estudis, un centre de formació professional per estudis ferroviaris, per tècnics de catenària, maquinistes, o sigui, aprofitar el que és la illa industrial del Miquel Biada aquí a Mataró, que per cert, certament, Mataró és una ciutat ferroviària. Aquí vam celebrar fa 2 anys, ara tot just, el 175 aniversari de la primera arribada del primer tren a Mataró, al qual ara et referies, i, evidentment, tot aquest tema, els socialistes, evidentment, ho dilueixen, com fan amb tot, perquè no els interessa. No els interessa que a Catalunya, o en aquest cas Mataró, tinguem aquestes senyals d'identitats fortes que ens permetin identificar-nos com una ciutat plenament ferroviària. I jo crec que la feina que tenim i que ens toca fer, en aquest cas des de Junts per Mataró i Junts per Catalunya en general, doncs és posar l'èmfasi en això que ens fa forts a nosaltres, amb aquesta mentalitat guanyadora que hem de tenir nosaltres i dir que no en tenim prou amb el que tenim, que no en tenim prou potser, i ens va passar aquí a Mataró, quan nosaltres vam entrar en aquest mandat, vam plantejar aquesta possibilitat del trasllat de la R1 cap a l'interior i la possibilitat d'aquest soterrament de vies aquí a la ciutat de Mataró. I és un tema que això, quan ha sortit al carrer els catalans, i a Mataró passa molt això, perquè ho hem fet tots. Ui, això és impossible, això no passarà mai, això és una inversió que no es farà. Ostres, jo penso, home, potser si fa 40 anys algú hagués començat a apretar amb aquest tema, potser ara es passaria com a Igualada, que vaig veure que ara estan soterrant 400 metres de via i estan fent una estació soterrada. I d'això aquí ho hem deixat córrer, hem desistit. Jo crec que no hem de desistir, jo crec que hem de seguir demanant allò que és nostre, perquè si pretenem que des de fora ens ho facin, no ens ho farà ningú. I per tant ens hem de fer valer el que tenim a casa nostra, i a casa nostra nosaltres tenim una ciutat que si tingués oberta al mar sense una via de tren, tingués la ciutat oberta al mar, ens guanyaria infinitament. I això és una realitat, a part que guanyaríem centralitat, perquè tindríem una estació al Parc Central. Però això ja ho sabem que no passarà en 4, ni en 5, ni en 10, ni en 15 anys. Però potser sí que a base de portar la iniciativa política a dir que això ha de ser una realitat, que Mataró necessita això sí o sí, home, doncs potser sí que Mataró algun dia deixarà de ser una ciutat que cada any fa la celebració el mes d'octubre en el monument del Biada davant de l'estació, i potser sí que ens trobem en una ciutat realment ja vinculada amb un espai ferroviari com el que li toca. Tornar-vos a agrair a tots la presència, agrair la presència de l'alcalde de Cabrera de Mar, a la diputada, i també unes paraules també per aquesta revista, agrair a tot l'equip de Mataró per aquesta revista del Mataró s'ho mereix. Penso que nosaltres potser no som de fer vídeos, tu en fas molt xulos, l'Òscar de Cabrera també en fa molt xulos, vull dir, les coses com siguin, sou amb això, teniu una comunicació que domineu. Nosaltres no en sabem tant de potser de fer vídeos, però encara potser ens resistim a pensar que hi ha tota una gent que jo crec que s'han quedat una mica orfes de tenir un mitjà de comunicació que puguin potser fullejar, que puguin entendre i que puguin profunditzar en alguns temes. No vull dir que amb els vídeos no profunditzeu, no ho feu molt bé, però ja m'enteneu. És un tema d'entrar una mica en matís i que tothom en algun moment pugui arribar-hi. Això sí que volia agrair a tot l'equip de Junts per Mataró, perquè... Només dir que m'he descuidat de saludar el bon amic l'Òscar, alcalde de Cabrera. He saludat la Laura. Moltes gràcies també per ser-hi avui aquí. L'aniversari que et deies, que vaig llegir, que crec que era la setmana passada, que feia 177 anys, no? Sí, clar, és el mes d'octubre. Clar, i tu ara... Sí, doncs molt bé. I això no ho he explicat. Hi haurà una compareixença que l'hem demanat nosaltres mateixos, Junts per Catalunya al Parlament, en breu, a la Comissió de Territori del Col·legi de Geòlegs, que té estudiat una proposta per traslladar a l'interior tota la línia R1, combinant-ho, òbviament, amb tota la millora que hem de fer a la C32. També aviat farem una interpel·lació relativa a aquesta millora d'accessos i aquesta permeabilitat de la C32 i la interconnexió intermodal amb aquesta proposta de la R1 soterrada. Això ho tenim, i ho hi treballarem amb vosaltres. És que és un tema abans que has comentat, que també, i ara que el treus, i jo penso que és important. Tu abans has dit que el fet que ells facin les obres com les fan ens provoca un greuge molt gran aquí a Catalunya, perquè, clar, ells agafen, tallen la via X setmanes, X mesos, i a partir d'aquí espavileu-vos. El problema del mal funcionament crònic de la R1
a Mataró ens ha provocat un altre problema. Ha provocat que hi hagi un sobredimensionament de demanda en els autobusos. Clar, perquè la gent arriba a un punt que no se'n fia de l'estació de la R1. Llavors, això ens trasllada el problema d'autobús. Em sembla que passa a més pobles del Maresme, no només ens passa aquí a Mataró. Clar, què passa? Que l'oferta que hi ha de busos tampoc està pensada per donar capacitat a tot això. I llavors què passa? Com que els socialistes tampoc s'han preocupat de tenir una estació d'autobusos a la ciutat de Mataró, cosa que nosaltres sembla que hi posarem ja punt i final, espero que en 2 o 3 setmanes, i serà una estació que buscarà aquesta intermodalitat de la qual parlaves, aquí amb el tren. Clar, què ens passa aquí llavors? Clar, ens passa que tenim autobusos interurbans circulant per tota la ciutat i ens trobem que a la plaça de les Estreses hi ha una plaça que s'ha convertit, que és una plaça que està aquí a prop, que s'ha convertit de facto en una estació d'autobusos i, clar, els carrers adjacents, els veïns es queixen perquè, clar, han d'aguantar un trànsit infame. Però, clar, són aquelles coses que tu penses en el problema puntual, no? Dius, ostres, què passa amb els autobusos per aquest carrer? Coi, tira una mica enrere, per què està passant aquest problema? Clar, aquest problema està passant perquè, bàsicament, d'entrada tens una R1 que no funciona. I d'aquí plora la criatura després. Bé, simplement un apunt. Simplement, per acabar, tornar-vos a agrair a tots la vostra presència, agrair-li també a en Salvador haver fet aquesta xerrada tan exhaustiva sobre tot el tema ferroviari. Molts ànims amb aquesta feina que tens per davant encara, perquè segur que això no ho solucionarem amb un, ni amb 2, ni amb 3, però sí que és cert que és important anar ficant aquest canvi de mentalitat i sí que jo m'agradaria fer una última pregunta, que no té que ser resposta perquè és retòrica i no ha sortit, però la pregunta que us vull fer és: a Catalunya tindríem, amb un bon servei de Rodalies, tindríem el problema que tenim a dia d'avui amb l'habitatge? I aquí ho deixo. Sí, va molt lligat. Vinga, gràcies. Molt bé, gràcies, Alfons. Molt bé.